originalment escrit per Joanot Martorell, un escriptor que només va escriure aquest llibre però que va tindre molt d'èxit. La trama va d'un jove bretó anomenat Tirant-lo Blanc que acudeix a les festes a Londres en nom d'uns casaments i a les festes guanya en batalles guanya molts cavallers i es converteix en un home molt temut. M'ha agradat perquè és un llibre d'aventures i cavalleria. El recomano també perquè al final s'assembla molt a l'obra de teatre Romeu i Julieta. És un llibre una mica gruixut, ja que té 211 pàgines.